Bon dia, doncs així la recerca s'ha centrat a la zona del camí del Puig d'en Parral, perquè és des d'allà, des d'on la dona de desapareguda va enviar una fotografia als seus amics i familiars avisant que es disposava a fer una excursió. També va ser des d'allà, des d'on es va fer la seva darrera connexió a través del telèfon mòbil. En el dispositiu de rescat d'avui fan feina una vintena de persones, entre policia local, l'equip de rescat de muntanya de la Guàrdia Civil, també Protecció Civil, una unitat canina dels bombers de Mallorca, i també des de l'aire l'helicòpter de la Guàrdia Civil. El problema és que la zona per on estan cercant és una zona de difícil accés, molt escarpada i amb molta vegetació, i això dificulta les tasques. Ara ja es compliran 48 hores de la seva desaparició i la Guàrdia Civil no descarta cap hipòtesi, però tal com ens han explicat, era una dona que acostumava a fer excursions per la muntanya, però així i tot ens han explicat que no anava preparada com per passar-hi tant de temps. Todos los datos que tenemos, que hemos podido obtener, pues por diversas fuentes, nos indican que está en una zona pues relativamente ubicada, que tenemos ubicada. Lo que ocurre que es una zona pues de difícil acceso, tiene mucha vegetación y bueno, eso requiere de una búsqueda muy minuciosa, metro a metro y mirando cada árbol, cada matojo que hay.